aquí el nou ordinador, perquè a l'altre que em va vendre el Denis es veu que no anava bé i vaig comprar un nou. És el 110x6M, tinc que ajustar l'hora, marca les revolucions, quilòmetres per hora, temperatura exterior, temperatura del motor, els volts de la bateria, llavors també marca els litros per hora consumits, el de baix no sé exactament què és, i bueno, tinc que acabar-lo d'ajustar i provar.